Els dos emprenedors berguedans del projecte de gestió de l'edifici del Centre d'Acollida Turística de Berga presenten a l'Ajuntament el projecte definitiu perquè sigui estudiat i es pugui materialitzar en breu. La promotora recorda que també s'han de fer treballs importants com el clavegueram, el subministrament elèctric, dur l'aigua potable i l'adequació de les zones d'estacionament. Per això cal que les obres siguin incloses als pressupostos municipals de 2013, que encara s'han d'aprovar. Els dos promotors volen convertir aquest edifici en un centre agroalimentari i turístic que potenciï aquests sectors importants de la nostra comarca. L'edifici, que encara no s'ha inaugurat, va ser una herència del tripartit, quan els gestors de la Generalitat en aquell moment van dotar a cada capital de comarca d'un edifici similar, que ara els ajuntaments no poden gestionar per la manca de recursos que fa que en alguns llocs, com Manresa, s'hagin convertit en bars i restaurants. Un projecte molt diferent al que pretenen els dos emprenedors berguedans.